A Impact Subministres volem que les compres dels nostres clients siguin el més segures possibles. I és per això que recomanem canviar la contrasenya que li facilitem per defecte per una de la seva elecció. Són només 3 passes molt fàcils. A continuació passem a explicar-li com fer-ho. Un cop accedit amb el nom d'usuari i la contrasenya, faci clic a la part superior esquerra. Ara accedeixi a l'apartat Contrasenya. Ja pot introduir la contrasenya de la seva elecció. Només ens queda pitjar a guardar nueva contrasenya. A partir d'ara, per accedir a la plataforma de compra en línia d'Impact Subministres caldrà posar el seu número de client i aquesta nova contrasenya que ha triat. Endavant! Ara ja pot gaudir de la nostra plataforma de compra de forma segura.